És també veient el cartell promocional de l'edició número 47 del concurs internacional de Fideuà de Gandia i Gastronomia. Hola, molt bona vesprada. Queden exactament 30 dies perquè arribi ese 2 de juny, que serà quan se celebre esta cita tradicional, gastronòmica, cultural, turística. Són moltes les vessants que engloba este concurs. Cita amb els fogons, que estarem en directe, en Telesafor, retransmitint ese concurs. Concurs que tindrà lloc ací en l'Hotel Bairem, però hi ha un altre escenari, però no ens donem de moment més detalls. Ese serà el segon contingut del programa d'avui. Els proposem un altre assumpte, que anem a abordar ja tot seguit. De ben segur que han escoltat parlar dels terrats verds, les cobertes verdes dels edificis de Gandia, una iniciativa que ja està molt més desenvolupada en altres ciutats, com pugui ser Barcelona. I és que Barcelona precisament ha estat un referent per a posar en marxa aquest projecte, aquesta iniciativa, ací a Gandia. Han hagut desplaçaments de responsables polítics i tècnics municipals per a conèixer al detall com desenvolupar aquests terrats verds. I és que es tracta d'unir el paisatge amb l'entorn urbà que tenim ací a Gandia. Així és que anem directament fins a l'Ajuntament de Gandia per a veure l'entrevista que hem mantingut amb un tècnic responsable del servei jurídic del Departament d'Urbanisme, Jorge Herbàs, i amb el propi regidor d'Urbanisme, Josep Alandete. Parlem de terrats verds a Gandia. Cobertes i terrats verds. És una iniciativa que es desenvolupa a la ciutat de Gandia per allò de fer més verda la ciutat, el nucli urbà de la ciutat ducal. Volem conèixer al detall com està treballant-se, com sorgís aquesta idea, perquè també ha hagut algun viatge a la ciutat de Barcelona per a veure in situ experiències que ja estan consolidades en la ciutat de Barcelona. Anem a entrar al detall, ho fem amb el regidor d'Urbanisme, Josep Alandete. Josep, molt bona vesprada. Bona vesprada. I també ens acompanya perquè això suposa un treball administratiu dels procediments interns en l'Ajuntament de Gandia a modificació puntual del Pla General d'Ordenació Urbana. Per això, el cap del Servei d'Urbanisme i Habitatge, Jorge Herbàs. Jorge, molt bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, la qüestió és fer la ciutat més verda com a regidor d'Urbanisme perquè és completament compatible i en aquesta iniciativa de cobertes verdes està demostrant-se o va demostrar-se. Bé, és una, com comentava Adés amb Jorge, és un dels primers aspectes que vam intercanviar, no?, al ocupar la regidoria d'Urbanisme, i és aquestes cobertes verdes que en algunes ciutats estaven apareixent d'Europa i de tot el món, i com integrar-ho en els nostres edificis, en els edificis existents i en els de nova trinca. Era una necessitat integrar l'entorn, integrar el medi ambient per millorar la qualitat de vida, que això era el nostre objectiu dins d'aquesta ciutat amable que estem construint entre totes i tots. Va vindre la pandèmia i encara això i el confinament ens va fer veure que era molt més imprescindible tindre d'habitatges i zones comunes dels habitatges agradables per a poder viure millor, amb més espai i amb més contacte amb la natura. I arran d'això estava treballant-se amb la decisió de l'equip tècnic encapçalat pel cap d'Urbanisme i Habitatge, Jorge Herbàs, i una ordenança capaç de donar eixida a aquestes inquietuds. Unes inquietuds en les quals Gandia serà capdavantera, però hem volgut anar als pioners, i els pioners van a Segur Barcelona amb dos concursos sobre cobertes verdes. Vam estar allí parlant en l'Institut del Paisatge de l'Ajuntament de Barcelona, vam visitar in situ diferents propostes que s'han fet per a veure la realitat del que estàvem parlant, i amb molt de contacte amb tècnics que van vindre, alguns dels quals a les jornades que han celebrat la setmana passada, i amb l'objectiu ixe de millorar la nostra ciutat i millorar els nostres habitatges i millorar la nostra integració amb el medi ambient per fer ixa Gandia verda, no només amb un entorn privilegiat, amb uns recursos naturals que tenim, sinó també en la mateixa ciutat, en la ciutat ja construïda i en la ciutat que ha de construir-se.
Jorge, suposa que és tot un repte, no? Des del punt de vista tècnic, i aquesta visita a Barcelona en el passat mes de febrer, de què suposar un empapar-se, no? de projectes ja realitats, perquè, clar, estem parlant de que hi ha que fer una modificació de la normativa vigent per a donar cabuda, no? a aquesta línia de treball. Sí, efectivament ha estat important, diguem-ne, l'intercanvi d'experiències que han tingut en ciutats pioneres com Barcelona, com deia el vicealcalde i Vitoria-Gasteiz. També ha col·laborat amb nosaltres de forma molt intensa la Universitat Politècnica de València i l'Institut Valencià d'Edificació, incorporant una ordenança que farà possible incorporar als edificis residencials, als terciaris de serveis, i res, tenim ja la modificació en marxa. Se tracta d'una modificació puntual del pla que obligarà als edificis de nova planta, de caràcter terciari comercial i de serveis. I finalment també hem optat per una incorporació gradual als edificis residencials, de tal manera que s'optarà per mesures de foment i d'incentiu, com subvencions i ajudes públiques, per tal que aquelles comunitats de propietaris que tracten d'incorporar aquesta normativa puguen realitzar-la. Per tant, estem parlant tant d'edificis públics com de privats que van a poder acollir-se a aquesta iniciativa de cobertes verdes. No? De fet, ja n'hi ha dues llicències concedides amb dos edificis privats, un supermercat i una residència sociosanitària, al final del passeig, que incorporen 1.000 metres quadrats de coberta verda en un cas i quasi 900 en l'altre. Per tant, ja abans de la instauració definitiva de l'ordenança s'està treballant, perquè se té una idea de ciutat que té com a prioritat ixa construcció, no?, de la ciutat amable i de la ciutat harmonitzada amb l'entorn i la integració paisatgística. Són mesures que aniran desplegant-se, també n'hi ha edificis públics en què s'està treballant, en rehabilitacions, i jo crec que és una oportunitat i que està enllaçada també a l'eficiència energètica. Les mateixes característiques i requisits de fer les cobertes verdes implica una impermeabilització, implica un aïllament, implica una reducció de temperatura en els edificis i implica, evidentment, la integració també de tota una sèrie de plaques fotovoltaiques que poden anar en eixos cobertes i que, evidentment, van en la mesura de reduir el consum de CO2 i de ser més resilients en aquests temps que tan necessaris són, però també amb la capacitat de poder millorar la vida, el dia a dia dels nostres ciutadans i ajudar en aquest sentit. Jorge, es tractava d'establir, de redactar una normativa que possibilite el fet de considerar els terrats i les cobertes com un espai d'ús col·lectiu més, en aquest cas. Sí, nosaltres efectivament hem vist que hem comprovat que després de la pandèmia els terrats s'han convertit en un autèntic espai d'oportunitat. Aleshores, també, atès la reivindicació de certes comunitats de propietaris i de cert sector empresarial, hem optat per llançar aquesta línia i esperem que funcioni el millor possible. La línia a l'hora d'una comunitat de propietaris, una comunitat de veïns, ens interessa aquesta proposta. Està ja tancada aquesta convocatòria, línia de subvenció, no sé quina és la catalogació tècnica concreta. Bueno, com deia el vicealcalde, tenim ara una oportunitat important en els fons Next Generation. És a dir, ara tenim una bateria d'ajudes públiques i subvencions en matèria de rehabilitació energètica i el terrat verd o la coberta viva incorpora, diguem, un tractament especial per a reduir la llei de color. Aleshores, en actuacions com incorporar el sistema d'aïllament tèrmic d'edificis, l'energia fotovoltaica o l'aerotèrmia, en principi són actuacions que s'han financiades per la Unió Europea dins dels fons Next Generation i també per part del Departament hem obert una línia estratègica de subvencions per a complementar les ajudes dels fons Next Generation. En esta passa més, dins del context del Next Generation, estem demostrant que l'urbanisme, aquest concepte, no és gens agressiu amb el medi ambient. Efectivament, estem pensant en un urbanisme que l'ocupació del territori
que produeix és compensada amb mesures que disminueixen l'efecte sobre aquest territori. I, evidentment, la nostra línia urbanística sempre ha sigut eixa, construir ciutats amables, ciutats on el vianant siga l'amo, on el veí puga disfrutar dels seus habitatges i que el medi ambient estigui integrat en la ciutat. És un urbanisme a la mesura de les persones i les persones no som res sense estar integrades en la natura. Una pregunta, potser pot semblar pues, absurda la pregunta, però jo estic veient aquesta entrevista, soc un propietari d'una comunitat de veïns i puc plantejar-me, hi ha limitacions en el tipus de vegetació que es puga habilitar en el terrat, o això és filar massa prim o també està detallat? Ara, nosaltres en l'ordenança tenim dos tipus d'actuacions, la intensiva, la semi-intensiva. Sempre depèn del projectista de presentar-nos un estudi d'integració paisatgística i en aquest cas també un pla de jardinament i sobretot s'ha de canalitzar pues, factors com la capacitat de càrrega del terrat i analitzar fins quin punt admet un substracte vegetal o un altre. O sigui que n'hi ha molts factors a tenir en compte. Sí, efectivament, pues, depèn de l'antiguitat de l'edifici, de l'estat de construcció, de la capacitat de càrrega que puga tindre la coberta. Perfecte, sembla fantàstic. Vaig a enumerar aquests objectius en general de l'ordenança, que són increment del verd i la biodiversitat, reducció de la demanda energètica, promoció de sistemes de producció energètica i d'aprofitament de recursos naturals i l'adaptació dels edificis i de les ciutats al canvi climàtic. Interactuar la natura i la ciutat, i d'això continuarem parlant, no? Perquè la gent vagi familiaritzant-se d'aquesta qüestió. I, evidentment, des del Departament d'Urbanisme, des de l'Ajuntament de Gandia, som facilitadors de totes aquestes demandes, de totes aquestes aclariments que puguen sorgir al respecte d'aquesta ordenança, perquè hem de caminar tots junts. És el canvi climàtic, actuar contra el canvi climàtic també és actuar en les xicotetes coses com aquests canvis de normativa que possibiliten canvis estructurals més importants i que condicionen, no?, la nostra vida a favor d'aquesta integració amb l'entorn. Una integració a l'entorn i millor comoditat. No per contaminar més no és millor, gastar més no és millor, és gastar en eficiència, gastar en capacitat i amb eficàcia energètica, reduint tots els consums innecessaris. I aquesta proposta de cobertes i terrats vius que redueix la temperatura, que millora l'eficiència energètica, que compagina aquestes instal·lacions de fotovoltaiques, aerotèrmiques, etc., és un pas més en aquesta Gandia que volem, una Gandia amable i una Gandia verda que servisca per a que tots els ciutadans visquen millor. Josep Alanet, Jorge Herbàs, moltíssimes gràcies i continuem parlant d'aquest assumpte. Gràcies. Ja hem vist, a Gandia seguim parlant de cobertes terrats verds. Bueno, ahí estava. De ben segur que continuarem parlant d'aquesta iniciativa, fantàstica iniciativa per a cobrir de verd els edificis de Gandia. Prenguen nota perquè ja estan les línies per acollir-se obertes. Així és que tan sols han de preguntar en l'Ajuntament de Gandia. Anem ja. Els apetiria ara un bon plat de fideuà de Gandia, per suposat. La fideuà sempre de Gandia. Doncs bé, si tenen gana, encara en tindran més després de la xerrada que anem a mantindre, perquè parlem del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. 47 edició, ni més ni menys. I 47 anys i continua amb novetats, adaptant-se als nous temps. Qui sap millor que el concurs Fideuà de Gandia? El convidat que ens acompanya, Avelino Alfaro, president de l'Associació Gastronòmica Cultural Fideuà de Gandia. Avelino, molt bona vesprada. Bona vesprada, Dani. Bueno, coneixes molt bé, Avelino, este espai on estem, l'hotel RH Bairen en spa de la platja de Gandia, perquè continuarà sent escenari del concurs, no?, de Fideuà. Sí, a veure, per a mi és un orgull, perquè jo, la meva tasca laboral va ser en l'hotel Safari, però a continuació l'any siguem vaig passar així de botones, 1968, i de 1968 fins ara, pues ha sigut un corregut molt llarg, però sí que és de veres que per a mi és un lloc emblemàtic, damunt de que vulguem o no vulguem, és la nau,
la nau insígnia de la platja de Gandia com a hotel, sí, i la seva imatge i la seva postal ahí queda, que està per a veure. Bueno, i al seu nivell està pressuposat el concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia, que arriba amb novetats, anem per parts. El 2 de juny arrencarà, el 2 de juny tindrà lloc el concurs, així es donarà cita, no?, en este hotel, els cuiners que participaran, 30 són? Sí, correcte, són 30, que en principi són els 10 internacionals, 10 nacionals i 10 dels comunitaris. I al final, el que sempre fem és dir, si no s'ompli d'una manera, pues, al final donem pas als altres, però aquests 30, que per a nosaltres és el número emblemàtic per al qual pensem que és la forma més digna de poder atendre a aquest cuiner, a aquest gran professional que ve a participar en la Fideuà de Gandia. I el vora migdia, a mitjan matí, quan arrencarà tot, sí, serà... per a començar a fer les fideuàes? Sí, serà com sempre, al migdia, és quan fan ells les fideuàes, que es dona a entrar, que es diuen, a les 12, i posteriorment pues, es dona l'entrega de premis així, participaran les escoles, esperem també, perquè enguany està un poquet el tema, però bueno, com sempre, han sigut aixòs 30, aixòs 8, 7 escoles, i posteriorment pues, a donar aixòs premis, de que sigui el guanyador i que, per supost, per a nosaltres és el millor que podem fer. I els premis també es lliuraran així, en este mateix, sí, en el mateix hotel, per a tancar-ho. És pràcticament el mateix model perquè el públic de Gandia i el ciutadà tinga la idea. És pràcticament el mateix que van fer l'any passat, sí, però una entrada lliure al públic, però per supost restringida en el sentit de que es demana d'alguna manera que aquestes persones que entren pues que corresponguen la dignitat i el caché que té el concurs, i posteriorment l'entrega de premis, pues, que igual que l'any passat, que es farà dalt, en el que és el terrat, sí, i que sí que és de veres pues, que ja serà més restringida, és a dir, que sean periodistes, sí, que té la capacitat dalt, correcta. Clar. La capacitat que té la part de dalt pues, no es pot donar-la oberta totalment com pugui ser l'altra. Per lo demés, que el públic de Gandia sàpia que tindran degustacions de Fideuà de Gandia com correspon, que tindran el mateix que han tingut, i que el concurs en si pues, esperem que siga el més important, perquè per nosaltres sempre la il·lusió que posem en aquest concurs és com si fos la primera vegada. Així sempre. És algo de que sabem que tenim que guardar el tope, que sabem que és un caché que tenim que cuidar, i que realment per a nosaltres és una tasca i una responsabilitat que agafem, com, torno a repetir, com si fos el primer concurs. Així és, donem fe de primera mà que t'ho agafes cada any com si fos el primer per a mantenir aquest nivell obert a qualsevol aportació per a millorar i augmentar encara més, no?, el prestigi del concurs. Deia jo que n'hi haurà novetats, és l'edició número 47, i en l'edició del número 47 això vol dir que reinventa, s'amplia, es millora, es completa el concurs, perquè aquest concurs acabarà una vegada els premis. Per cert, estarem veient l'ambient i el lliurament de premis en directe en Telesafor i per streaming en la web telesafor.com. Estiguen on estiguen, podran seguir el concurs. Després ja ens anem perquè recuperem el Moix d'Esborja com a escenari complementari. Sí, a veure, una novetat, Dani, és que nosaltres en el 2020 havien acordat en Destí Safor, l'antiga Sensa, pues, fer una fira en conjunt, una fira gastronòmica. Posteriorment ha vingut el Tasta Gandia i al final el que farem enguany, d'alguna forma, és entre els dos, entre el que és la Fideuà de Gandia i el que és Tasta Gandia d'Estí Safor, pues fer aquesta fira, fer-la en una dignitat que correspon, en un caché superior al que ha tingut anteriorment en altres anys, i que seria el dijous, després de fer el concurs, obririen aquesta fira, sí, dijous dia 2 per la vespre, estarien divendres de vespre també, dissabte i el diumenge de matí. I bueno, ja donarem, quan tinguem la cosa més clara, més assentadeta, per part de lo mateix Tasta Gandia que el concurs de Fideuà, de poder fer tot aquest programa que anem a fer durant aquest temps i quina és l'ambientació, quines seran lo que les persones, i per supost, el que està clar és que degustaran la Fideuà de Gandia com a gastronòmica, me'n correspon, que veuran conforme correspon i que intentaran estar millor que altres vegades, per supost, en la col·laboració total, torna a repetir, de Tasta Gandia d'Estí Safor. Jo suposo que aquesta fira gastronòmica de dijous de vesprada, una vegada acaba el concurs fins al diumenge següent, es tractarà de mostrar la riquesa, la diversitat que té l'oferta gastronòmica de Gandia, des de, no sé, se m'ocorris, tallers, exhibicions, cuinar, show cookies, el poder tastar alguna cosa o altra.
és mostrar aquest ampli ventall de la, gastronomia. Totalment, nostra. A veure, jo sempre he dit, i ho mantinc, de que no tenen res que embatxar gastronòmicament a tres puestos d'altres destins turístics de, tota la costa mediterrània, i una manera de poder-lo demostrar, perquè jo sé que n'hi ha unes persones i n'hi ha uns cuiners i, tenim uns professionals grandíssims, de poder-lo demostrar en eixa fira gastronòmica que farem en, el Moll d'Esbarjo, i torno a repetir que ho farem també d'una manera de que tot el públic pugui anar lliurement i que pugui gaudir de lo que és la nostra gastronomia i els nostres professionals. El cartell és, important, és la imatge, no? La imatge que promociona el, cartell. Hem de dir que és una, un cartell obra de Marta Sevilla, que és la il·lustradora que també ha dissenyat i donat color i continguts a la guia de turisme Visit Gandia. I segons va dir el regidor de turisme, Vicent Mascarell, en la seva presentació, en la qual estava vostè també, va dir: aposta per una animació fresca, simpàtica i acolorida, on no sols té el protagonisme la fideuà i els seus ingredients, sinó que continua l'enllaç de la pròpia Visit Gandia. És a dir, que la fideuà de Gandia forma part d'una família més àmplia, no, de gastronomia. Totalment, totalment. A veure, jo per a mi, de que la fideuà de Gandia estiga en Madrid, en Fitur, de que estiga en Barcelona, de que estiga en totes les representacions, de que estiga en les falles, de que estiga la Setmana Santa, de que estiga, és algo realment que ens identifica com un plat únic. Jo veig avui que van barallant-se tots els destins per gastronòmics, van barallant-se per tindre un plat que s'identifique. Tots, ja pots tirar d'on vulguin, que volen fer la paella del seu puesto, que volen fer l'arròs del seu puesto, el peix del seu puesto. Tot això nosaltres ho tenim ja per avantatge. Són 47 anys que anem lluitant, al final han aconseguit realment posicionar-nos tal i conforme correspon, que la fideuà de Gandia és de Gandia, que és un pla nostre, que és un pla que va néixer, i això és indiscutible. I al final defendre-lo, aportar-lo i fer aquest concurs, per a mi significa moltíssim. A part de que realment el que tu has dit antes, Dani, és dir, d'alguna manera és el referent de que la temporada turística de Gandia es comença en el concurs de la fideuà de Gandia. Sí, així és el tret d'eixida. I en aquest marc de la família més ampliada, de la família gastronòmica, aquesta fira gastronòmica en el Moll d'Esbarjo finalitza el dia 5 i aquest dia 5 arranca, en paraules d'unes cates i maridatge, cada dijous a partir d'aquest dia 5? Ho farem antes, farem el mes de maio. Des de maio. El mes de maio, tots els dijousos, que habitualment ja és algo que ens demana el públic, perquè han agarrat un caché i una qualitat impressionant, i entonces venen bodegues, jo podria anomenar a Bocopa, jo podria anomenar l'Admiració d'Origen Utiel Requena, jo podria denominar Pastor, que és una bodega que aporta des de València, sí, des d'Alacant, unes bodegues impressionants, i per supost, la gent del nostre territori, la gent que té, és impressionant el veure quines coses fan en eixes cates, gastronòmicament, com puga ser Ramiro, com puga ser Salva, com puga ser Raúl Llopis, com puga ser el que anteriorment era els sabors casolans, que actualment es diu Sabors Catering. Sí. És dir, de veritat. O sigui, un ampli ventall. Això durant el mes de maig com a prèvia del concurs. I després, jornades gastronòmiques com a tal, com a jornades? Sí, perquè sempre això s'ha encarregat d'Estisafor, el que era l'antiga Sensa, els restaurants que volen fer-lo, fan un menú especial en el qual apareix la fideuà de Gandia, sí o sí, i entre ells en un preu molt assequible, i donant els seus entrants i demostrant realment cada casa el que pot fer. Això és opcional a aquells que volen participar, però sí, realment sempre es fan i ho farem. I per suposat, ja per anar acabant, el jurat del concurs de fideuà està format per experts cuiners i reconeguts. Sí, per supost, estrelles Michelin, enguany no m'agrada adelantar per dir-lo tot, però sí, tenim estrelles de dos estrelles Michelin, tenim diversos, tenim una estrella Michelin també, tenim que venen del Congrés dels Diputats, ve el jefe de sala i el jefe de cuina, bueno, ja et nomenarem directament quan ho tinguem tot tancat perquè tot el món quedi satisfet. Bueno, veieu que molt de nivell. Per part del jurat, per part dels organitzadors i per part dels participants dels cuiners. Torne a repetir-ho, per nosaltres és com si fos la primera vegada i tenim que lluitar perquè això continuï i que siga. Pues disfrutarem tots d'aquest concurs. Avelino, moltíssimes gràcies per la visita un any més, així en l'hotel RH Bairén, a l'espai de la platja de Gandia, i esperem, amb gana, queden 30 dies contadets per al concurs. Moltes gràcies. A vosaltres, moltíssimes gràcies, sempre sou imprescindibles, per supost. Pues prenguem una nota. Ese pròxim dia 2 de juny,
Ací tindrà lloc, en l'Hotel RH Bairena, en l'espai de la platja de Gandia, la 47a edició del concurs internacional Fideuà de Gandia i Gastronomia. I ací estarem, tot l'equip de Telesafor, per a contar-ho i portar-lo ahir, fins a les seues cases. Gràcies per la seva companyia i ens esperem en el pròxim programa.